Aquest mateix dilluns, els salvatans Ander Banages i Guillermo Martínez han agafat l'avió que els porta a la ciutat russa de Kazan. Allà, des de dijous fins al pròxim 29 d'agost, s'hi celebra el World Skills, el darrer esglaó d'un certamen que agrupa diverses proves pràctiques de formació professional i on els dos joves van aconseguir classificar-se en les seves respectives categories. Mentre que l'Ander, fent tàndem amb el botarellenc Francesc Ferrer, ho feia en jardineria i paisatgisme, en Guillermo obtenia l'or en mecanitzat control numèric computeritzat a la branca de programació industrial. Les xifres d'aquesta competició, si més no, impressionen. Els WorldSkills se celebren cada 2 anys i congreguen vora els 1.300 competidors de més d'una seixantena de països d'arreu del món. Al seu torn, acullen un total de 56 proves pràctiques, o skills, com se'ls anomena, d'un ampli ventall de disciplines que van des de la perruqueria fins a la programació, passant per la rebosteria, la floristeria o la mecànica. De la selecció espanyola, l'Ander i el seu company Francesc Ferrer són els únics que defensaran la modalitat de jardineria i paisatgisme i, en el seu cas, competiran contra 24 països més en una cursa de fons on hauran de crear des de zero un jardí degudament condicionat amb elements decoratius. Malgrat que de moment encara no saben amb certesa la prova que hauran de desenvolupar, sí que sembla que respecte a les poques informacions que els han proporcionat des de l'organització, la vegetació hi jugarà un paper molt important. Creiem que hi haurà una zona adoquinada, amb adoquins, una zona amb un llac i una cascada i una mica de riu que anirà fins al llac. Després una zona també amb fusta, amb una tarima de fusta, suposem que serà per fer com una mica de pont al riu, un jardí vertical i les altres zones són bàsicament plantació. Ens han donat la sorpresa d'enguany que és que hi ha molta planta i moltes de les hores que passarem allí seran fent plantacions. Des que els joves van saber que Rússia els esperava, no han parat de treballar per adaptar-se a les directrius materials i dinàmiques que se'ls requeria pels WorldSkills. La pràctica els ha portat fins i tot a Colòmbia, traslladant-se el passat mes de juliol fins al SENA, el Servei Nacional d'Aprenentatge, una entitat colombiana dedicada a la formació pel treball al país. Allà, juntament amb la selecció xinesa i colombiana, van organitzar un simulacre de què podria ser la seva prova als WorldSkills per tal de calibrar la situació i conèixer el nivell dels altres competidors. Vam anar fa 3 setmanes a Colòmbia, vam fer una mini competició amb els colombians i amb els xinesos i van forts, es nota que porten preparació al darrere i el nivell serà bastant alt. Creiem que va ser una experiència molt bona per nosaltres, ens va ajudar bastant a millorar i a detectar els nostres punts febles en base a la competició mundial i vam conèixer també, ens vam familiaritzar amb els competidors colombians i amb els competidors xinesos per no arribar allí i estar sols i conèixer algú més. L'experiència dels WorldSkills pels joves marcarà sense dubte petjada en la seva carrera professional. És una oportunitat per demostrar al món sencer de quina pasta estan fets i alhora un repte personal que tant l'Ander com en Francesc enfronten, segons expliquen, amb molt bones sensacions. Sempre s'ha d'intentar guanyar, mínimament intentar. Si es pot, doncs ja s'aconseguirà, però s'ha de començar intentant guanyar i ja per totes, el màxim que es pugui. Anem a fer-ho el millor que sapiguem i en base a això doncs, si tenim les esperances de que sí, potser podem guanyar o podem quedar tercers, no ho sabem, o últims, però nosaltres anem amb les expectatives altes i un cop allí ens trobarem i veurem el que passarà. Els WorldSkills no són, però, la darrera prova que hauran de disputar els salvatans. Encara queda ja al setembre de 2020 els EUSkills a escala europea, una competició que tindrà lloc a la ciutat austríaca de Graz.